Derbi? Sempre que veig sèries noves i sobretot influencers penso, els meus amics i jo realment parlem així? I t'he de dir que en realitat és una mica veritat, o sigui, l'internet ha fet que es popularitzessin coses super rares. Per això, això és una petita guia per entendre com parlem el jovent. I no us confongueu que moltes coses ja les hem heredat dels nostres pares. És a dir, per mi les coses encara molen, encara estan guais, encara quedo amb els col·legues. I això ja ho deien a casa meva. I tot el que ve a ser la dimensió de les paraulotes, que evidentment no puc dir per aquí, també són bastant heredades. Però com que el llenguatge evoluciona, la qüestió és que també hem incorporat expressions noves al nostre vocabulari. Per exemple, una que ja és un clàssic i que probablement ja has sentit molts cops és cringe, o cringe, per les bilingües. Que és bàsicament quan una cosa et fa vergonya aliena. Per exemple, quan algú es passa de festa i es dedica a ser pesadíssim. Això fa bastant de cringe. O una altra. Si jo li vull dir a una amiga que està sent una reina, que està tenint una actitud meravellosa, que ho està petant, bàsicament, li diré que està servint c***. És una mica directa, ja ho veus. Bàsicament és una traducció de l'anglès que també es va popularitzar per internet i que no ho puc posar aquí. I si vols ser mensamat, pots dir simplement que està servint. I una que encara no tinc del tot implementada al meu vocabulari és potaxi. En realitat aquesta expressió té una història llarguíssima. Aquí jo crec que s'ha popularitzat per unes creadores de contingut que es diuen les Verdunys i que ho estan petant ara mateix. Bàsicament, i molt resumit, una potaxi és una persona que ho està petant, que està empoderada, que no té por de vestir i de ser com vol, no? Una mare, una reina. Té com bastants altres condicionants, però la base és aquesta. Què et sembla? Hi ha alguna expressió d'aquestes que et faci cringe? Fins demà!